Finalment, també per fixar posició en nom del grup parlamentari de Convergència i Unió té la paraula l'honorable diputat el senyor Ramon Espadaler. Moltes gràcies, senyor president, senyores i senyors diputats. Permetin-me que comenci pel final. Nosaltres no donarem suport a aquesta proposta de resolució i ho farem per diverses raons. I agafo una de les expressions que ha utilitzat el diputat senyor Rivera. Diu, escolti, no creuen que és el moment de parlar de tots aquests temes? Jo li respondria, no, el grup parlamentari de Convergència i Unió i el govern de la Generalitat creu que és el moment d'actuar. I de fet està actuant en tots els fronts. Podem fins i tot estar d'acord amb la necessitat, o no, no podem, estem d'acord amb la necessitat de racionalitzar, de fer una administració molt més austera, molt més prima, molt més eficient. Estem d'acord amb algunes reflexions que s'han fet aquí. L'administració és també un factor de competitivitat. I estem tan d'acord que en allò que ens correspon i sobre el que som plenament sobirans des d'aquesta cambra, hem tramès en aquesta cambra unes lleis, que són les conegudes col·loquialment com a òmnibus, que persegueixen precisament això, racionalitzar l'administració. Oh, i sap què ens trobem? Que moltes de les esmenes del seu grup van en sentit invers, digui, ei, no, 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 però no primem tant això, no mantinguem aquests òrgans, no mantinguem els altres. Per tant, en allò que en som plenament competents hi estem actuant. I estem actuant des de la perspectiva legislativa, però hi estem actuant des d'altres perspectives també. O no és aquest el govern que ha reduït el nombre de conselleries? O no és aquest el govern que encara dilluns aprovava la integració de diferents empreses públiques per ser més eficients? O no és aquest el govern que ha fet molts esforços de primar l'administració, moltes vegades molt incompresos. Moltes vegades molt incompresos. Per tant, en aquell àmbit que nosaltres en som plenament competents, des del front legislatiu i des del front organitzatiu de la Generalitat hi estem treballant. Hi hauria encara un segon àmbit, en el que tampoc el govern està passiu, ben al contrari, que és allò que està a cavall entre el que pot ser l'administració de la Generalitat i el que pot ser l'administració local. I aquí tenim competència, per bé que hi ha unes lleis bàsiques que d'alguna manera limiten aquesta competència. Què estem fent si no redactar, parlant amb el món local, un esborrany de llei de governs locals que persegueix precisament ser eficients en l'administració, evitar les duplicitats, racionalitzar l'aspecte administratiu? O no és això exactament el que estem discutint en tot el procés previ d'elaboració de la llei de governs locals? Ho estem fent amb els grups parlamentaris, ho estem fent en l'àmbit que pertoca, des de la vicepresidència, des de la Conselleria de Governació, amb concertació amb el món local. Perquè ens preocupa com el que més. Nosaltres no qüestionem la bondat de la seva proposta, de l'objectiu que persegueix. Nosaltres qüestionem, i per això no hi donarem suport, l'instrument. Perquè creiem que ja no estem en temps de parlar-ne, estem en temps d'actuar. I per això estem actuant, i en el front local, on no és aquest govern el que ha dit, escolti, no anem a inflacionar aplicant ara les vegueries, abans no haguem resolt un debat, com deia bé, iniciativa que tenim pendent amb el govern de l'Estat. I aquest seria el tercer àmbit. Aquell que ens és competència pròpia, actuem. Prenem decisions des del govern i legislant. Aquell que compartim la competència amb el món local, i actuem. Parlant-ho amb el món local i tenim els foros perfectament definits per fer-ho. I aquell que depèn de l'Estat, home, aquí sí que voldríem fer algunes reflexions rellevants. N'hi ha uns quants, i els ha citat Esquerra Republicana, i estem absolutament d'acord amb ministeris prescindibles. Que ara n'hi afegiríem un altre que, afortunadament, després d'haver-ho demanat una i mil vegades, en tants debats com hi ha hagut de l'Estat anomenat de la Nació a Madrid, havien demanat la supressió i finalment va caure el de la vivienda. Miri si n'hi ha de ministeris prescindibles. Ministeris prescindibles i delegacions de molts ministeris absolutament prescindibles, perquè com bé m'apuntava el nostre portaveu, el senyor Jordi Turull, home, és que sempre ens trobem amb la mateixa. Ens descentralitzen, ens fan algunes transferències i roman aquell òrgan del govern de l'Estat que podria ser perfectament suprimible. I això ens ha passat en trànsit i la campana, per exemple. Escolta, si hi ha les competències, què hi fa determinades ens estatals aquí? Per tant, en aquest front també hi actuem, i en aquest front hi actuem des d'allà on ens sembla més racional actuar-hi. I segurament coincidirem amb molts de vostès, que és en el Congrés dels Diputats, fent les propostes corresponents. Per tant, senyor Rivera, sense divergir de quin és l'objectiu de fer una administració més racional, més eficient, que l'administració en sentit ampli, totes les administracions d'aquí siguin un element de competitivitat, nosaltres precisament perquè ja creiem que no estem en temps de parlar, sinó en temps d'actuar, i precisament perquè actuem i ens posarem o no d'acord, però el que no em pot negar és que d'actuacions n'hi ha, precisament per aquesta raó nosaltres no podrem donar suport a aquesta proposta de resolució. Moltes gràcies, senyor president, senyors i senyors diputats. Gràcies, honorable diputat.